que estem molt contents amb que hagi pogut sorgir l'equip guia, no? A partir d'una necessitat dels pacients i les famílies amb problemes de conducta que realment eren molt greus perquè anaven acompanyats d'altres patologies com trastorns depressius, trastorns de l'espectre d'autisme, no? Problemes de tòxics, que realment veiem que, tot i tenir diferents recursos a nivell ambulatoris, com els TESMICs, unitats d'hospitalització, doncs no es donava resposta. I aleshores sorgeix aquest programa per un millor abordatge més intensiu i en l'entorn natural i comunitari per poder donar resposta als pacients i a les famílies. Hola! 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 Què tal? Com estàs? M'ha enfortit molt aquest programa. Quan tinc qualsevol dubte, puc comptar amb ells. M'ha ajudat a saber socialitzar i poder prendre la iniciativa de fer coses. Ells m'han ajudat molt a emprendre les meves habilitats socials i identificar quines eren les meves mancances, per dir d'alguna manera. Jo abans era una persona que no sortia de casa i em feia molta cosa participar i quedar amb els meus amics. Em sentia molt incòmoda. Llavors he començat una altra vegada a la universitat. M'estan donant moltes eines, doncs m'han ajudat bastant a que jo continuï, que segueixi davant, que tingui una rutina.